Has sentit alguna vegada que alguna carretera és com una botifarra? Això és perquè fa molts revolts i és molt embolicada. Doncs avui, parlant de carreteres i de botifarres, et deixo els 5 llocs on m'he menjat les millors botifarres en bars de carretera de Catalunya. I de moment, perquè ens en queden molts altres per veure. Vinga, anem amb els segons. La brasa, mireu. S'ha tocat la botifarra pessigada. Anem a tastar-la. Està bé, de punt. La part aquesta que no estava tan rostida estava bé i aquesta... L'allioli. Maionesa amb all, nosaltres són els trossos d'all. Però fa el fet, perquè també està pujada de gust i a mi m'agrada que se li noti el gust aquest fort de l'all, després torna. Bé, el que a mi personalment em mola tant és aquest acompanyament. Mira, són xampis de llauna, de pot, en conserva. Els agafen, els posen, tenen com molta aigua, un punt insípids. No sé, jo igual hauria agraït més, bueno, patata fregida no, però no sé, pot ser una escalivada, o pot ser una mica d'amanida més que això, però això ja són gustos. Mira, amb els macarrons i amb la botifarra em recordo una mica el dinar del col·le, tu. Jo menjava bé, a l'escola, però aquest punt de... quan has de cuinar per molta gent, no? Molta quantitat, aquesta, doncs, els macarrons, el que deia del punt de cocció, o el sabor de la botifarra, recorda una mica en aquesta etapa de la vida. Però bé, seguirem fotent-li. Ole, hòstia, lo del tomàquet. Mare meva, quin art, tio. Has vist això? Molt bé. Una mica de llol, sisplau, Fran. Merci, tio. Hòstia, mira, ojo, amb el tomàquet el que han fet, una virgueria, tu. És que li va de bona pinta. L'ou, hi ha una altra cosa que a mi em fa més ràbia, és que els ous no tinguin el rovell, doncs, que es desfaci, que exploti, que xorregi. Ara no l'obriré ara, Però veus, aquest ja s'intueix que el rovell està tou. Mare meva. Hòstia, puta mare, tio. De tot. Hem demanat allioli, que he portat ketchup, brava, maionesa, pèrrins, és un detall important, i barbacoa. Ens apanyarem amb això, jo crec, Primer, jo és que no m'aguanto més. Jo quan veig això dels ous, és una obsessió. A mi la meva àvia, la Mercè, em feia per esmorzar, quan estava al poble, cada matí 2 ous ferrats amb patates fregides. Ho feia al moment. I el momentet aquest... Hòstia! Oh, mira. És un viatge, una regressió a la infància, És guai lo feliç que pot ser amb un rovell d'ou. A provar la botifarra. Està feta, molt feta. A mi m'agrada un punt més crua, és un tema més de gustos. Bona. Una xuta. Escalivada, que us diré una cosa. Crec que ha sigut una molt bona alternativa a les patates fregides. Però un tema que no em va fer tant. Avui el dia és llarg, I anem de ruta, anirem a jalar més llocs. Per tant, també està bé fer aquest esmorzar una mica més lleuger. Escalivada molt bona. És un punt de vinagre, però això ja és tema personal, de gust. Aquest puntet d'àcid també fa que la resta baixi millor, tira una mica avall. I el tomàquet és que inclús em sap greu desmuntar aquesta obradada que ens han fet. Escolta, no és temporada ara de tomàquets, però la veritat, com que en trobem tot l'any, doncs també s'agraeix. No és tant el seu millor moment, però està bé, Resulton. I les mongetes. Mongetes amb una mica d'all julivert. Hi ha algunes que s'han desfet una mica, la majoria mantenen la forma, que per mi també és la part important que no sigui un puré. Escolta, la veritat, molt ben resoltes, Anava a dir un punt passades de cocció, però al final, tenint en compte on som, crec que estan prou bé. Ara després, amb aquesta quantitat, us espero un viatge de tornada que no vegis, tots junts al cotxe. Però tot aquest plat combinat, tot està bé, l'escalivada està bé, la botifarra està bé, les mongetes, però l'ou, per mi està fet al punt perfecte. Em recorda molt els ous aquests que em feia la padrina. Veus, inclús encara, ara fa una estona que l'hem rebentat, però encara segueix gotejant tot el rovell. Es nota que aquí dintre tenen algú amb maestria. Mira, ja ens he portat el Víctor la part de la brasa. Jo, la veritat, que tinc molt interès en saber de què va això d'aquí.
que és la botifarra aquesta de pernil que ens ha dit, que m'ha dit que porta pernil a dins. És a dir, que jo entenc que fan la farsa de la carn, afegeixen pernil i emboteixen. Parlant de la brasa i d'aquesta tècnica ancestral patentada per ells de com fer la brasa, aquí tenim el morro, i igual ja una mica cremadeta, aquí la tècnica ancestral, però bé, també ho tastarem a veure què tal. Hòstia, que heavy, Fot olor... fa olor a pernil. Una cosa que és xula és que moltes vegades quan comprem botifarra, si són com molt industrials, la farsa queda és com molt compacta, no? I hòstia, està com molt amalgamada, com molt ajuntada. En canvi aquí es veu que està més suelta i això per mi és un bon indicatiu. A més, es veuen els trossets de grassa també, greix. Hòstia, tenia raó, Uau. De veritat que quan m'he demanat aquesta botifarra, amb el rotllo aquest de que fos de pernil, tenia gaire fe. Oye, la botifarra está espectacular, Sí, ¿verdad? Ya te he dicho. Pero, o sea, la carne en sí ya me mola. La textura que tiene está muy rica. I con el punto este del jamón. Quan aneu als llocs, pregunteu a la gent. Aquest Rafa, que porta 40 anys darrere... No, què cony? 50 anys. Defensant aquí el xiringuito. Aquest tio sap coses, aquest tio s'ha mogut. Botifarra no l'ha provat 1000. Pregunteu-li, perquè la gent és simpàtica, també n'hi ha que no ho són. Us contestaran i us explicaran. I sempre està bé conèixer. Felicitats a aquest de Girona, que fa aquestes botifarres con viruta de bellota, perquè estan boníssimes. Molt bona. Mira, tota la fumera. Dies com avui, que fa una mica de fresca, mola escalfar-te les mans amb un plat de callos. Però això no és l'únic que fumeja, perquè la botifarra la mongeta igual. Fa com casa, no, això? Quan aquests plats que fumegen així, som nit que entra un anunci de tele i aquest punt com de casa. La botifarra està rosadeta per dintre i això per mi és alguna cosa, és algo positiu. Mira, a més, quan la talles i la punxes, té aquest punt d'aigua que deixa anar, això ja m'avisa que no serà eixuta. Està molt ben cuita, és el que us dic, no ha quedat gens eixuta de dintre i a més se li nota el pebre. No és que sigui picant, sinó el gust a pebre negre. I jo crec que és una cosa que ha de tenir una botifarra, ha de tenir gust a pebre, i no arribar a ser picant, d'allò que no t'ho puguis menjar, però sí com despertar-te una mica la llengua. A l'altre vídeo vam menjar una botifarra que era molt bona, que era al Campo de Tiro, al Rafa, que era la botifarra d'Ibèric. Aquesta, en canvi, és una botifarra clàssica, però sí que crec que el punt de la cocció és el que juga més a favor o en contra. A vegades ens passa que menges una botifarra molt seca, perquè s'ha passat de cocció, perquè no és senzilla de fer i que no quedi crua. Hi ha gent que això no li agrada. I aquí l'han clavat. Bé, no és casualitat, la mestressa porta anys aquí dominant la brasa i crec que no se li passa res de cocció. És un tema de pràctica i d'anys de fer-ho i de carinyo. A veure, la botifarra negra... Hòstia, molt bona també. Mira, és molt melosa. Té aquest punt del quasi del porc, se t'enganxa una mica als llavis. És picanteta perquè ara ho noto que també desperta la llengua a nivell del pebre. És dolça i té algun punt especial que no cal detectar ben bé què és, però que és bona. És un vici, Aquesta botifarra negra està molt bona. Feia temps que no menjava una botifarra negra tan bona. Aquest és un dels plats que fa il·lusió rebre a la taula. Primer perquè ja estava esperant aquesta botifarra embotida per elles, i després pels fesolets, que costen de trobar. Però és que a més els fesolets li han fotut un bon ostrac, nen. Li han posat tallets de cansalada. Mira, bueno, tallet. Oh, que bo. Mira, una mica de llegum, amb la cansalada saltadeta, ben cruixent. I que fa que quedin deixats anar. Veieu? Deixats anar entre si. Que no quedi una plasta. En fi, tenia ganes de la botifarra, però tu, començarem amb els fesolets. Oh! Que bons! La veritat que fot il·lusió, tu. No et trobes una mica de fesolets per acompanyar un plat. Vale, una botifarra. La botifarra està realment molt bona. Mira, per començar, quan una botifarra és embotida a casa, o de forma més artesanal, la carn no fa allò de quedar tota aglutinada. És una mica com el rotllo que fas amb els canelons, tu. Amb la farsa, que no ens queda tota com una plasta, sinó que es deixa anar. Que tu la talles i es va com deslligant. A més, està ben amanida de pebre, que a mi és una cosa que em mola. La botifarra ha de tindre caràcter, tira. De fet, penso que és un dels bestsellers del Bona Terra, perquè mira, aquí al costat hi ha una taula de 4 persones, els 4 mengen botifarra, i a més estan parlant de la botifarra.
i darrere una taula de 4 també. Hi ha dues botifarres i els que han arribat ara un grup de 6 ciclistes. Això és parada i font de ciclistes. També té pinta que faran botifarra. Té aquest punt que et desperta la boca, tu. El punt picantó del pebre. Què t'ha semblat? Què t'ha semblat aquestes recomanacions de botifarres? A mi m'han encantat, però és que vull que em segueixin encantant. Per tant, vull que m'ajudis. Que em diguis a quins llocs de Catalunya que estiguin al peu d'una carretera foten una bona botifarra a la brasa. Tu em dius això i jo em comprometo a anar-hi, demanar-la, pagar-la, tastar-la i tornar aquí amb el que m'ha semblat. Vinga, va, botifarra, carretera i manta! Es una técnica que inventó mi hermano. Se llama al estilo argentino. La carne va metida dentro de las parrillas y se pone al calor del fuego. Hòstia, vale. I la apoyáis así como en diagonal. Normalmente las brasas son en un horno Hosper. Sí.